cara a cara els dos millors tenistes del món. En un escenari de luxe, la Fundació de Rafael Nadal i la del Real Madrid s'uneixen amb un objectiu comú, recaptar doblers en favor dels més necessitats. Los dos tenistas más excepcionales del mundo van a convertir el Estadio Santiago Bernabéu en la cancha de tenis mayor nunca imaginada. Y junto a ellos podremos hacer posible un sueño de récord. Serà dia 14 de juliol, després de Wimbledon i abans dels Jocs Olímpics de Londres. Dos tornejos d'herba i sobre una pista especial d'herba jugaran també al Bernabéu. Repito, el 14 de julio va a ser un día creo que inolvidable. Agradecer, no me quiero olvidar, a Novak, ¿no? Son fechas complicadas entre Wimbledon y las Olimpiadas, y que un jugador como Novak, que es el número 1 del mundo, se haya brindado a venir a jugar este partido, pues es un gran gesto. O sea que muchas gracias, Novak, aunque hoy no haya podido estar aquí. La intenció és batre el rècord de públic en un partit de tennis que ara mateix es situa en 35.681 espectadors. Per això el manacorí fa una crida a l'afició. No sé hablar tanto como el presidente. Voy a ser un poquito más breve y por eso me despido con el agradecimiento y la emoción de que esperemos que tengamos un partido inolvidable y que venga muchísima gente a apoyar, porque es por una gran causa. L'han vist còmode davant els micròfons i sobretot còmode al costat de Mourinho, a qui ha tret més d'un somriure. Nadal també ha aprofitat per parlar amb Xabi Alonso i Granero, probablement de futbol, l'altra gran passió del manacorí. En qualsevol cas, el proper 14 de juliol, Nadal farà realitat més d'un somni, acompanyat per la raqueta, però podrà dir que ha debutat al Bernabéu.